Gil Bonancia, som a la gespa de Montilivi, això no és Vista Alegre, És completament diferent. Encara que vaig tenir la sort de viure-ho un parell d'anys, perquè la mateixa megafonia que hi havia a Vista Alegre va venir aquí. Aquí va estar 2 anys amb aquells 2 altaveus d'una forma estranya, grossa, rodona. Per cert, fabricats a Girona, junt amb l'amplificador. L'amplificador pesava 16 quilos. M'imagino que el que tu ara tens poder pesa 300 grams. Res a veure. L'entrada a Vista Alegre, pels que tenien passe, era una mica original perquè allà hi havia un senyor que es deia Mates, que era el que ens demanava la documentació per entrar, i el primer que vèiem eren uns penjadors de roba, però enormes, perquè la senyora de Manol, que era el cuidador del camp, era la mateixa que rentava la roba dels jugadors. I penseu que en aquell temps, allà, hi havia 2 equips que jugaven, que era el Deportivo, que em deien, dic Deportivo perquè ja era en castellà, i el Girona. O sigui, tots els entrenos els feien en el mateix camp 2 equips. Vostè va ser l'speaker de Vista Alegre i, de fet, va ser el primer speaker també de Montilivi perquè s'hi va estar, com deia, un parell de temporades. Sí, aquí a Montilivi sí. A Vista Alegre, si vols que et digui la veritat, no sé si vaig estar 7 o 8 anys. Com podràs veure o has vist amb el passe que feien, que també era en castellà, era de l'any 1962. Sí senyor, de fet conserva aquí la data, firmada pel president senyor Colomer. I aquesta era l'acreditació per accedir a Vista Alegre. Aquesta era l'acreditació que tenia per poder entrar. I ja dic que era impressionant perquè era un estenedor enorme de roba, de les sabates i tot, tant d'un equip com de l'altre. Llavors, els equips de megafonia que en dèiem eren entre els 2 vestidors. Hi havia una escaleta de ferro de 7 o 8 peldanys i una finestreta molt petita, molt petita. Allà només hi cabia l'amplificador, el micro i el tocadiscos, que naturalment eren aquells discos amb l'agulla, i només tenia 3 discos. 3 discos només tenia. Naturalment no hi havia cap sardana, perquè no es tocaven sardanes. En aquella època no. Llavors, el castellà, tot el castellà, me'n recordo que, esclar, les alineacions les donava en castellà. La publicitat la feia en castellà, però és que la tribuna era cara al sol. Carai! He entès el joc de paraules, sí, sí. Allà el que sí parlava en català, que ell tenia l'autorització per fer-ho, era el que venia caramels. Un amb una cistella, caramels de mel i menta, qui no els prova rebenta, caramels d'Arlins. Correcte. Després, una altra curiosa de la tribuna, era que com que era d'obra, hi havia coixins, per dir alguna cosa. El Girona en llogava, però hi havia molta gent que ja se'l portava de casa, principalment les senyores. Aquests coixins servien perquè quan s'acabava el partit, si la gent s'empipava o amb l'àrbit o amb els jugadors o el que fos, els coixins, vinga a volar coixins. Naturalment, els que es portaven de casa no es llançaven, només es guardaven. Llavors hi havia, que aquí suposo que encara deu passar, els que hi van molt aviat i els que quan s'acaba també marxen molt tard. I en allà sempre es parlava de l'equip, de si havia jugat bé, de si havia jugat malament. I una de les preguntes que sempre es feien era: i els de fora? Com han anat avui? Els de fora? Bueno, els de fora volien dir els de fora de la província de Girona, no com ara, que quan parlem de fora. Són de lluny.
I era de tal manera que, per exemple, un dels jugadors que va ser molt popular aquí, molt conegut, era l'Espel. L'Espel ja era de fora, perquè era del Calella de la Costa. El Maresme, imagini's. I era un jugador de fora, perquè la majoria eren d'aquí, Girona, hi havia de Bescanó, de Salt, d'Anglès. Recorda algun dels noms? No li faré dir tota l'alineació sencera, però algun? Dels noms, sí, hi havia, més que els noms, els motius. Els motius? Pistola. En Pistola? Em sembla que era de Bescanó, em sembla que recordar que era de Bescanó. El president, en Sorribes, em penso que es deia, que si mal no recordo, li dèiem en Pescallunes perquè era de Sant Feliu de Pallerols. Antigament, jo més jovenet, hi havia hagut l'equip d'en Ferró, perquè m'hi portaven a mi a futbol, en Ferró, Francàs, Fuselles, Tries, Espada, Colomer. Carai. I tots aquests eren de Girona. Aquí hi ha una altra curiositat. Hi van haver bastantes temporades que hi jugaven dos germans amb el Girona. O sigui, amb el Girona hi havia els de Santa Coloma, que no me'n recordo com se deien. Sembla que no el podré ajudar. Hi havia els dos de Lloret, els dos Julià de Girona, em penso que van arribar a jugar tots dos, que un en va anar al Saragossa i va arribar a ser entrenador del Girona. Sí senyor, del Girona, sí, sí. I ui, d'aquí a Girona tots, escolta, tots eren de la província. Si n'hi havia dos o tres, ja parlàvem com havien jugat els de fora. Ha seguit sempre, poc o molt, el Girona? Sempre, home, sempre. No vinc per la senzilla raó que ja ho veus, que no... i que em costa tot, però sí, ho he seguit tot perfectament, tu diràs. Tampoc el que hem vist aquestes últimes temporades té res a veure amb el Girona de Vistalegre que vostè feia de speaker, eh? No, perquè és que hi havia molta més activitat a Vistalegre que aquí. Per això, perquè, esclar, dos equips que hi entrenaven, algun partit que es feia amistós, i si un grup de gent demanava per jugar al camp de Vistalegre, també se'ls hi deixava. Que és això que hem vist que per Nadal es feien partits benèfics, entre la Coca-Cola i els periodistes, entre això, entre allò, hi havia molt més de moviment. Ara s'ha de vigilar molt la gespa, s'ha de cuidar tot molt. Sí, molt. Fa goig veure l'estadi des d'aquí on és? A Vistalegre feien com els de Ridaura, Què vol dir? que quan plovia el deixàvem caure, i prou. M'ha dit que sempre l'ha anat seguint i, evidentment, això del Girona ara s'ha fet molt gros, és una altra cosa, no? Sí. Mira, vaig tenir l'ocasió de veure la cabina que tu tens allà dalt, petita, i jo ho tenia tot. Tot. Estava sol? Sol. Venia el periodista del diari de Girona, que ja n'hem parlat, i el Gerona Deportiva. No sé si us recordeu, els de la meva quinta sí que ho recorden, que hi havia una revista que es deia Gerona Deportiva, que sortia el dilluns i va durar molts anys. I aquest era un periodista que venia. Després, el que també recordo, perdó, ara me salto, que ho he comentat, aquí, quan vaig venir aquí a Montilivi, allà hi havia el marcador simultani. El marcador simultani era com ara, jo veig una cosa negra alta, hi havia un passillo i hi havia per posar els resultats de tots els partits de primera divisió. Ah, caram! Però amb els números així grossos, igual que els que hi havia a Vistalegre pel marcador. I mentre jugaven els partits, de tant en tant senties oh, i tu pensaves, bueno, però què ha passat? Si no ha passat res a la gespa, no? No, però és que aquell senyor acabava de posar que el Madrid perdia, que havia jugat amb no sé què i n'hi havien fet un gol. I es anava seguint per tot manual. Clar, llavors no teníem el mòbil per anar mirant els resultats i internet. Com el mòbil, home, però si no hi havia ni ràdios de piles.
I antigament, abans d'això, anem enrere, els resultats del Girona es anaven a veure al bar Muntanya. No sé si n'heu sentit parlar d'això. Alguna cosa. Sí, quan sortíem de Vista Alegre, ens en anàvem cap a la Rambla, que a la punta, a la vora del Pont de Pedra, hi havia el bar Muntanya. El bar Muntanya tenia una pissarra fora i la gent ens quedàvem allà esperant, que els dèiem per telèfon, que sortís el resultat del Girona. O sigui que tot això de cara ho seguiu d'una manera o l'altra, llavors no existia, però Impensable. poder era més íntim, poder era més... Potser ens arribava més al cor, estar aquell rato esperant a veure què feia el Girona, ai si guanya, ai si perd, i en canvi ara Ho fem de seguida, tot en o directe. venim, o ho seguim per la televisió, o ho gravem, o el que no ho veu és perquè no vol. Recorda on era vostè situat aquí a Montilivi quan va venir? Sí, a dalt, però amb uns espais molt grossos, perquè ja et dic, és que no n'hi havia cap més. Hi venia molta gent aquí a l'estadi en comparació amb Vista Alegre? Sí, va canviar bastant, Vista Alegre era més, no és la paraula familiar, però vull dir que era molt petit, Vista Alegre, era molt petit. Però, esclar, molts records. Això et volia dir. Els partits amistosos, no sé a tu si et xiulen, Depèn del que... però a mi em xiulaven molt sovint, Per què? Per què? Perquè quan hi havia un partit amistós, que normalment solia ser el Barça, quan jo donava l'alineació del Barça, primer equip, n'hi havia molt pocs. I la gent anava amb aquella il·lusió de... Sí, hasta en Kubala, ja me'n recordo d'haver vist una vegada dos en Kubala. Però portaven alguns suplents. Però, quan donaves les alineacions, havia els diaris i la ràdio i tot, havia fet propaganda de que vindria el tal i que vindria el qual. I a l'hora de la veritat, res. Per això et dic que penso que em xiulaven més enemic que tens tu. Perquè tu ara, de partits amistosos, en tens poc. No, i hem vist aquí equips de Champions, que això era impensable. Home, eren molt més revolucionaris en allà. En allà podíem dir de tot en l'àrbit, així a la vora. El línier et passava per aquí, els que estaven sentats passava per aquí. I hi havia una colla, que eren quatre o cinc, no diré els noms, encara que me'n recordo d'algun. Ja m'ho crec, ja que se'n recorda, ja m'ho crec, que el veig molt bé. No diré el nom perquè encara conec els fills i els nets, que esperaven a l'àrbit a fora sempre. I una de les vegades... Això passava molt abans, Una de les vegades l'esperaven allà en la curva que hi ha a l'hotel Fornells, em penso, que hi havia hagut l'hotel allà, sortint de Girona cap a Fornells. Sí. Van esperar l'àrbit i van parar el cotxe. Bueno, doncs aquests 4 o 5 va durar una colla de partits que quan començava el Girona havien d'estar al quartel de la policia. I els guardaven fins que feia rato que s'havia acabat el partit. Llavors aquells, si és que n'hi havia un que no ho recordo, que tenia ràdio, podeu seguir per ràdio, però que es quedaven sense veure el partit. I una altra curiositat és que la policia era davant de la Diputació. O sigui, els tenien allà tots 4 o 5 i no els deixaven sortir. I de coses d'aquestes així, sí, n'hi havia, és que era un seguit. I ja per anar acabant, vostè feia molt que no venia aquí a Montilivi? Ha vingut a veure algun partit els últims anys? Sí, però saps què passa? Que no ho veig. Inclús una vegada em varen convidar si volia venir aquí a la tribuna, bueno, a la presidència per dir alguna cosa, i vaig dir, cuiteu, no, perquè és que no. O sigui, jo ara al Girona l'he de veure a la televisió, i seguir-ho. I a casa al sofà no es perd cap partit, o sí? No, cap, ni un, home. Ni de dintre ni de fora. Per això em vaig posar la fibra òptica, perquè si no, no podia veure. És una de les poques coses que he tingut que fer per poder seguir això. Tu dius que ja anem acabant, espero que hi hagi alguna cosa que amb alguns
del Club dels Jubilats, que dic jo, perquè tinc el Girona i el Club dels Jubilats, que és el Club dels Arrogats, li vagi servit per tenir algun d'aquells records de quan ens trobàvem allà. Segur Et sembla? que sí, segur que sí, em sembla fantàstic i Que li haurà agraïm sortit molt. alguna cosa? I tant, li agraïm molt que hagi pogut ser avui aquí, que ens hagi acompanyat i que ens hagi fet Lo content que estic jo, reviure tot que això. ho he trobat tot Montilivi, tot canviat. La part de fora, la part de dintre, naturalment a vosaltres, tots. Aquí baixàvem en el vestidor, demanàvem l'alineació, pujàvem a dalt, no sé si encara tu ho fas igual. Bueno, tu ho pots fer pel telèfon i... No, Sí, jo però havia tot de i això baixar. encara ens el pugen Jo en havia paper, de ens el baixar pugen, baix. ens pugen l'alineació. Jo havia de pujar baix i apuntar-ho. Recordo, per exemple, que aquí el primer que hi havia, cuidador del camp, era l'Emilio. L'Emilio, que vivia aquí mateix, no sé si encara hi ha vivenda aquí o no. Doncs vivia aquí, I aquí passen moltes hores i gairebé hi viuen, però no No, queden a dormir. aquí vivia la família. Aquí tenim en Fontanet. Aquí vivia la família. Tota la família eren. I ells se'n cuidaven. Sí. Però bueno, ja tenia més ajudants, A Vista Alegre no, eren Manolo i en Manolo. Ja està. I era l'amo de totes les claus. I la seva senyora la que rentava amb les botes, perquè les botes es podien penjar ben bé perquè eren botes, no eren pas les sabates com ara. I al venir aquí, sí, una altra de les coses que jo vaig conèixer l'actual president, Angeli, bueno, ho vaig veure, el vaig tenir allà i aquí. Sí? Sí? Sí. És veritat? Allà com a jugador? Si mal no recordo, al principi jugava una mica més de delanter i en Clat va passar a fer de defensa, em penso. Crec que no recorda malament, no. Ja et dic que hi ha algunes coses que marxen, perquè esclar, tu m'has preguntat nom de jugadors. Mira, el servicio, aquí, tal com posa aquí, Servicio de Amplificadores de Campo, llavors tot en castellà. Sí, tot en castellà. Els que hem vingut al darrere hem intentat seguir el seu testimoni de la millor manera. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres per aquesta convidat i que serveixi una mica de record. Molt bé, moltes gràcies, perfecte. Molt amable. Bueno, no sé si ha passat una mica de calor ara que ens ha... No, perfecte.